Què ha sigut això? El què? Jimmy, Què passa? he atropellat algú? Jo què sé, quina classe de soroll és? S'ha punxat una roda. Una roda? No, no ho crec. Maleït siga, para i ho comprovarem. Sí. No, per favor, no. Encara continua viu. Mort d'una volta, cabró. Mira'm els ulls, cabró de merda. Si no recorde malament, des que tenia ús de raó volia ser un gàngster. I know I'd go right to return Un dels nostres. if you would only say you care.